El rec amb les arcaldes ha tornat als entrenaments amb estiraments, exercicis de força i resistència en aquesta primera setmana. L'equip calderí afronta una temporada exigent, carregada de partits i vol estar a punt per la primera cita del campionat, anant partit a partit, intentant assolir els objectius. Jo penso que el pas més a nivell de resultats és molt complicat, perquè l'any passat penso que va ser una temporada a nivell d'hoquei lliga doncs, molt bona. Però sí que amb el tema del rendiment, jo penso que si nosaltres amb el rendiment aconseguim igualar-lo o fins i tot millorar-lo, doncs aquests resultats també seran, serà correlatiu, no?, l'esforç. El conjunt arlequinat torna amb il·lusió a la feina després de quallar una temporada 2020-2021 molt bona, competint en la Copa del Rei, arribant a les semifinals de la Europe Cup i aconseguint una més que meritòria tercera plaça a l'Hockey Lliga, que els dona accés a disputar dues grans competicions, la Ring Hockey World Club Championship i la Supercopa d'Espanya a l'11 i 12 de setembre, on l'acompanyaran el Barça, el Liceo i l'anfitrió, el Noia Freixenet. Això és el premi de temporada de Lliga Regular que vam fer l'any passat, no? Com tot ha avançat i justament avui serà un mes per arribar-hi i bé, intentarem doncs, arribar a unes condicions per poder doncs, aquest títol tan xulo de poder jugar doncs, arribar a les millors condicions. No? El primer duel de la temporada per això serà en la Lliga Catalana, emparellat amb el Calafell i Palafrugell a la fase de grups i marca l'inici d'un bon grapat de partits. En 9 dies els calderins jugaran el primer maig com a locals davant el Calafell, però no podrà ser a la Torre Roja, ja que estan acabant les reformes del pavelló i s'espera que fins al 23 d'agost no finalitzin. El primer partit de la temporada el jugaran al pavelló Francesc Casart de Sant Feliu de Codines. Pel que fa a l'Hockey Lliga, es preveu que comenci el 18 de setembre.